Doncs mira, el meu pare, el meu estimat pare, que des d'aquí li envio un petó, que el tinc ingressat, papa, t'estimo! Doncs el meu pare em deia l'altre dia, diu, te'n recordes quan jo feia... El que feia era bullir la part més blanca dels porros, bullits, d'acord? Amb aigua, coberts d'aigua, amb un grapadet de sal, i això ho bulls. Després ho escorres bé, i amb aquesta aigua, que és un brou amb gust de porros, doncs fèiem el que es diu una velouté, que és una bechamel. I llavors fèiem porros gratinats, saps? Amb una bechamel feta, doncs, per exemple, per 60 grams de mantega, 60 grams de farina, els coeu dins d'una cassola, poseu més o menys 1 litre d'aquesta aigua d'haver cuit els porros, això es lligarà, i llavors li poses un grapat d'ametlles, de farina d'ametlla, de l'ametlla del panellet, saps? A dins de la bechamel, i amb això gratines uns porros amb una miqueta de formatge. A qui no li agradi el formatge ho pot fer emparrellat, amb una mica de parrellat per damunt, i això està espectacular. Oh, carai. Clar, si els emboliques després amb pernil, Xavi, o els pots embolicar un per un amb pernil i formatge i posar la mateixa bechamel al damunt, doncs ja collonut. Si li poses unes gambetes saltejades a la mateixa base, parlo, doncs també el fas més festiu. I aquest plat no era el que us volia explicar, però ara m'he recordat i us l'he... I tan festiu, Mireia. Mireia, perdona, has dit que gratinaves amb pa ratllat? No m'he sentit mai, això. Sí. Això per tota la gent que no li agrada el formatge és un substitut, saps? Que queda cruixent, que a la vista et fa el mateix efecte, però no té, evidentment no és formatge. Home, clar, la capa aquesta tramposa, una mica, fas un trampantojo, una mica. Bueno, però queda bé, perquè li dona, té el gustet del pa torrat, vull dir que tampoc és desagradable, saps? I el fet de sofregir-ho, perquè hi ha gent que en comptes de fer servir ceba, el sofregit ho fan directament amb el porro. Perfecte. Com queda? És molt diferent? O sigui, que és més suau? Sí, és més suau, jo diria, el porro que pas una ceba. No és tan rabiós, no pica tant, és més dolcet. A mi m'agrada, i nosaltres aquí sovint combinem ceba i porro o només porro, moltes vegades. Això millor. Sí. I el sofregit de porro, Mireia, amb què va millor? Amb carn? Amb el que vulguis. Amb el que vulguis. Amb el que t'agradi. Amb el peix queda molt bé, Blai? Perquè pensa que al ser més suau, al no ser tan agressiu, com la carn del peix és més delicada, doncs també li queda de conya. Podeu fer el que vulgueu. Sí. Jo, de fet, us he portat una recepta d'uns pebrots farcits, d'uns pebrots italians, del pebrot verd italià farcit, on utilitzem el porro, el sofregit, per exemple, per fer que es noti més el gust de la carn, que predomini més, saps? Però, vaja, es pot fer servir indistintament, com vulgueu. Escolta, anem a fer recepta, si vols aquesta o l'altra. Què vols? Quina vols? No, jo els espaguetis, mira, posa els espaguetis, que és hora d'espaguetis, va. Vinga, espaguetis com? Mira, espaguetis amb cloïsses fresques i porros. Vale. És supersenzilla, Necessiteu un mig quilo, més o menys, de cloïsses fresques. Cloïsses o el que vulgueu, o musclos, això ho podeu canviar. Agafeu 3 porros i 2 dents d'all, 2 grans d'all, una fulleta de llorer, un got de vi blanc o un got de cava, una cullerada de mantega, oli d'oliva i si teniu una miqueta de julivert fresc o alguna així, doncs collonut, i una miqueta de sal. Què feu? Obriu les cloïsses, les renteu, ja sabeu que les cloïsses s'han de deixar amb aigua, amb sal, una estona abans per veure si... Bueno, la gent diu que així escopeixen la sorra, però com francament no val la pena jugar-se-la i sempre les obrirem a banda perquè com ens surti una cloïssa punyetera ens fa malbé tot el plat, no? Llavors... No, exacte, no val la pena jugar-se-la. No, de moment no. Conec algú. Doncs aleshores, agafeu una paella amb tapa, obriu les cloïsses dins d'aquesta paella, a foc viu, amb el gotet de vi aquell que us he demanat abans, la fulleta de llorer i ho tapeu. I llavors vull que just s'obrin, i això ho reserves. Amb una altra paella, què farem? Posarem un raig d'oli d'oliva, sí, generós, molt generós, i la cullerada de mantega. I això... Aquí cuinarem els alls picadets menuts a partir de l'oli fred, molt important, que la gent sempre diu, això us ho he explicat molts cops, la gent diu, se'm crema l'all. Se't crema l'all perquè escalfes l'oli i tires l'all. Ho has de fer a partir de l'oli fred, d'acord? Tot en fred, sempre. Poses l'all i això ho portes al foc. I quan els alls intentin començar a agafar color, aleshores afegirem els 3 porros aquests que us he demanat, que els haureu obert. Recordeu que la sorra, el porro, moltes vegades està a dalt, no a baix, no on estan els palets, sabeu? Vull dir que els has d'obrir i rentar dins. Aleshores, els haureu tallat a mitges llunes fines i amb l'all cuinarem el porro. Un pessiguet de sal, un pessiguet de pebre, i això doncs ho aneu coent fins que quedin ben tendres. Què farem? Afegirem l'aigua de les cloïsses, aquella aigua amb la copeta de vi i la fulleta de llaurer, patapam, si està neta de sorra, evidentment, ho poses als porros, sí?
Ja està. Ara bulliu la pasta, l'escorreu, a mi m'agrada el d'allò, ho barreges aquí, ho saltes així 2 minutets a la paella, amb tot plegat, poses les cloïsses també, evidentment, i apa-li, ja està.